L'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta ha aplicat per primera vegada aquesta setmana una tècnica innovadora per eliminar les pedres biliars, coneguda com a litotrícia intracoledocal. Aquest sistema permet veure si hi ha pedres a l'interior del coledoc, que és la via que condueix la bilis a l'última part de l'intestí gruixut. A través d'ones de xoc, l'aparell pot fer més petita la pedra i així és més fàcil extreure-la. El cap de servei de digestologia de l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta, el doctor Josep Giner, ha explicat que quan les pedres són molt grans, aquesta tècnica és de molta ajuda. Bueno, l'avantatge d'aquesta nova tècnica és que podem entrar dins el coledoc veient directament les imatges que hi haguen, en aquest cas si hi ha pedres, i una vegada localitzades tenim un nou aparell que és litotrictor, que usa ondes de xoc que destrossa la pedra, la fa més petita, a trossets, amb la qual ens permet poder-la extraure. A vegades aquestes pedres les traiem per via normal en un baló o en una cesta que és de dòrmia, que es diu, i es pot retirar els trossets, però quan és molt gran, hi ha una discordància entre el calibre del conducte biliar i la pedra, i és en aquests casos els que ens pot interessar poder entrar, destrossar-la, i una vegada ja està trencada i feta més petita, poder-la extraure per via normal endoscòpica com els altres casos. Aquesta tècnica ja fa anys que es pot fer servir a Catalunya, però l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta l'ha adquirit enguany. L'aparell ja estava disponible a l'ICS com a empresa, però aquí no l'havíem emprat perquè es necessita un segon aparell, que és el scope que entra, o spy glass que se'n diu, que és el que entra dins del coledoc. Això és una tècnica novedosa també, però també des del punt de vista nostre, perquè des del punt de vista de grans hospitals també fa anys que s'usa. L'avantatge és que una vegada tens aquest spy glass dins de la via biliar, pots a més posar una sonda que faci la destrucció del càlcul. És una tècnica que només es fa servir esporàdicament, quan la pedra no es pot retirar per les vies habituals. Ara bé, aquest sistema permet disminuir el nombre de sessions per solucionar la patologia i evitar una possible cirurgia. Aquesta és una tècnica que s'usa sols en casos molt excepcionals, perquè, com he dit abans, sols és quan les pedres no es poden retirar per la via habitual, que és a través d'un baló de Fogarty o d'una dòrmia, que és una cesta. I aquests casos són esporàdics, n'hi ha un cada 50 o una cosa així d'aquestes tècniques, per tant no és una cosa habitual. La primera vegada que s'ha fet servir ha estat el 21 de juliol, a un pacient de 80 anys amb una pedra de 22 mm de diàmetre, i la intervenció ha estat un èxit.